Les 6:41, seguim el programa parlant-vos de Sonrises de Bombay. L'ONG arriba al seu desè aniversari i ha decidit celebrar-ho amb un gran acte demà a la Sala Bars. I presentaran un espectacle, Smiley Boot, que repassa la seva trajectòria i que també servirà per recaptar fons per continuar amb el projecte. Us ho expliquem a l'ADN. Més de 7.000 persones i les seves famílies han estat beneficiàries de l'acció de la Fundació Sonrises de Bombay, un projecte que ara just celebra el seu desè aniversari i que va néixer de la mà d'en Jaume Sant Llorente, un projecte que va sorgir en un viatge que tu vas fer de turisme a l'Índia. Vas visitar Bombay, una ciutat que és un dels pols econòmics del país, però també un lloc de grans desigualtats. A quines situacions s'enfronten els infants i joves en aquest context? Doncs Bombay és l'exponent més clar de les desigualtats que hi ha a l'Índia. No? És una ciutat amb 20 milions d'habitants on més de la meitat de la seva població viu en unes infravivendes, que són els slums, les zones de barraques, les més grans d'Àsia, de fet estan a Bombay, amb unes situacions de condicions de vida lamentables, no? Sense veure complerts els seus drets humans més elementals. En aquell viatge vas conèixer l'orfenat Karuna, vas decidir implicar-t'hi i així va néixer la Fundació. A dia d'avui aquest és un projecte que funciona per si sol, que es financia de manera autònoma. Com demostra això la filosofia de Sonrises de Bombay? Doncs bé, una bona prova d'això, d'aquesta filosofia que comentes, és l'orfenat en si, no? Aquell orfenat amb 40 nens que ha evolucionat després a projectes d'educació, de salut i de desenvolupament socioeconòmic, que ha millorat les condicions de vida a més de 7.000 persones de Bombay, doncs és totalment autosuficient. No? S'alimenta gràcies a les matrícules d'una escola que es va construir al costat i és totalment autosuficient. Jo crec que aquesta és la clau i el secret d'un bon projecte de cooperació al desenvolupament, no? On no ens necessitin d'aquí uns anys. Jaume, a l'Índia l'escolarització és obligatòria entre els 6 i els 14 anys. Tu en aquesta ocasió has vingut a Barcelona acompanyat d'en Vijay, un noi que representa molt bé l'acció de Sonrises de Bombay. Ell va passar per l'orfenat, després va passar per l'escola obligatòria i després va tornar amb vosaltres per continuar estudiant. Quin tipus d'assistència doneu als joves a partir d'aquesta edat, dels 16 anys? Doncs fixa-t'hi que el Vijay, quan ell va estudiar, l'educació encara no era gratuïta i obligatòria en aquella època, perquè ho és des de el 2009, el 4 de setembre de 2009, i només per les edats entre 6 i 14 anys. El Vijay doncs, va començar l'orfenat i després de passar pel cicle educatiu, reglamentari i oficial, va formar part del projecte Future Smile, Somriures Futurs, de Sonrises de Bombay, i gràcies a això ha vist complert el seu somni i actualment és el segon xef d'un molt bon hotel de Bombay. Per celebrar aquests 10 anys d'èxits, també com el d'en Vijay, i per continuar amb aquest projecte, heu organitzat un gran acte a la Sala Bars, que és el que heu preparat. Uf, doncs un gran espectacle, que és Smiley Boot, on podran veure l'estrena d'una pel·lícula que s'ha gravat aquests dies a Bombay, i a més una pel·lícula que tindrà interrupcions d'artistes molt coneguts per tothom i que estem agraïdíssims que hi col·laborin, com és doncs, el Joan Daussà, Annie Bisuit, Manu Guix, el Roger Rodés, The Gospel View Choir, Club Masala i moltes sorpreses més. No? Serà, jo crec, inolvidable. Déu-n'hi-do, doncs Jaume, quan el 2005 vas fer aquell primer viatge a l'Índia, imagino, suposo, vaja, que no t'imaginaves en absolut tot el que vindria després. Com diries ara, veient-ho també amb una certa distància, que com t'ha canviat tota aquesta experiència? Doncs sobretot m'ha canviat en que he vist que és importantíssim que tots assumim la nostra part de responsabilitat en el món. No? Moltes vegades no volem fer un acte de generositat perquè pensem que no canviarà res. No? I això no és cert. John Lennon deia que podeu dir que sóc un somiador però no sóc l'únic. No? I això ho he comprovat durant aquests 10 anys on tants i tants altres somiadors s'han sumat en aquest somni d'un Bombay sense pobresa i sense injustícia social que esperem poder veure algun dia. Segur que sí, Jaume, moltíssimes gràcies i enhorabona per aquests 10 anys als de Sonrises de Bombay, una fundació que, com us dèiem, ha atès amb més de 7.000 persones en aquest temps. Podeu conèixer la seva història i també contribuir amb el seu projecte el proper dimarts a la Sala Bars.